Hem jugat prou bé, hem tingut la pilota en moltes parts del partit. Sí que hi ha hagut moments al final de la primera part que hem perdut una mica el control i era molt de tirar pilotes amunt, els dos equips i moltes bandes, molta estratègia que crec que ens afavoria, perquè a més ja anàvem guanyant i necessitàvem el control del partit. I crec que la segona part sí que hem sortit millor, amb consells que hem donat l'entrenador a vestuari i ho hem sabut resoldre i crec que ha sigut un bon partit en quant a futbol. Sí, és una victòria clarament important, era gairebé necessària per poder optar a sortir del descens. Venim encara anant l'últim partit a ser molt bo, aquest també ho ha estat bastant, estem guanyant inèrcia i molt necessari per tenir opció de sortir. I ara cada partit és una final, hem d'anar per totes, a guanyar tots els punts possibles, tots els punts sumen, i a no fixar-nos en el rival, fixar-nos en nosaltres mateixos, en els punts que fem nosaltres, i ja està, anem a l'altre.